Rafel, vés a passeig. Si teniu papers, llibres o documents antics que voleu recuperar, a Premià de Mar hi ha la persona ideal. Es diu Rita Udina i fa miracles en tota mena d'obra gràfica. Què, voleu veure com treballa? Doncs vinga, som-hi. Hola, Rita. Ei, hola, Rafel. Escolta, de quina època són aquests llibres? Això és molt antic. Són de 1700. Això és una enciclopèdia. És la enciclopèdia. Què vols dir? És la primera enciclopèdia que van fer a Lambert i Diderot. Vaja, això és una joia. És una meravella. I què estàs fent? Mira, ara estic fent la capçada del llibre, que s'havia trencat. I és aquesta. I això per què serveix? Doncs mira, és aquesta part del llibre d'aquí que cus tots els fulls per dalt i que fa bonic. Molt bé. Cus? Què vol dir que cus? Doncs Has de aquí cosir? cosim, bueno, no només cosim, rentem i fem de tot. Ah, sí? I tant, vine, que t'ho ensenyo. Vinga. Mira, Rafel, doncs aquest gravat l'haurem de rentar. Ah, és molt maco, però una cosa, això de l'aigua i el paper no ho veig molt clar, eh? En aquest cas, com que això és un gravat i té tinta d'impressió que és grassa, no hi hauria d'haver problemes i el podríem rentar. Doncs ara s'ha de desemmarcar. Si em vols ajudar, això sí que t'ho deixo fer tu. Altres coses no. Mira, treure claus encara puc. Vinga. Vigila, vigila, vigila! Ostres, això és molta pressió, eh? A veure... Ara compta, Rafel, i veurem si hi havia celo. Oh, quina sorpresa! Sempre n'hi ha. Sempre n'hi ha. I és un problema perquè el celo fa malbé els papers. Si em passes el dissolvent i la màscara, el traurem. Perquè treballem amb dissolvents tòxics. Molt bé, ara poso el dissolvent per anar estovant el greix del celo i poder-lo treure. Sí, aquest celo porta uns quants anys aquí enganxat. I clar, també s'ha d'anar en compte de no començar a rascar paper. Clar, no has de trencar el paper mai. Això és una norma bàsica del restaurador de paper, no trencar-lo. Sí. Veient aquest paper tan marrón, sospito que està molt àcid. Mira, si t'hi fixes, per darrere està molt més fosc que per davant. O sigui que aquí hem de rentar per treure l'acidesa del darrere. Veieu? I això on ho feim? A la pica. Doncs vinga, a netejar. Vinga, cap a la pica. I això és aigua, eh? Això és aigua, ara farem un rentat amb aigua i després en farem un altre amb hidròxid de calci per desacidificar. Mira, veus? Per aquí sí que ja comença a sortir molta brutícia. Aquí es veu. Veus quanta porqueria que surt? Està ben bruta l'aigua, eh? Tot això abans estava en el paper. I qualsevol paper, per molt fet pols que estigui, se pot restaurar? Sempre pot quedar millor. Millor. Home, sí, si vols t'ensenyo un plànol que està fent la Tea, que l'està deixant estupend. Doncs vinga, anem-hi, no? Anem-hi. Hola, Tea. Què està fent aquí? Perquè això està molt malmès, eh? Aquest plànol estava a trossos i ara la Tea el que està fent és reintegrant. Reintegrant? Sí, que vol dir afegir les parts perdudes que faltaven amb un paper que hem tenyit a mida. I aleshores ara amb la cola ella està posant cada trosset al seu lloc i després quedarà tot una sola peça. Ara ve un moment molt delicat i és la laminació. I això què és? La laminació és afegir un paper molt fi per darrere, que és aquest d'aquí. Això és per reforçar, no? Sí, afegirem tot aquest paper per darrere que quedarà pràcticament transparent. Lo delicat és que l'hem de mullar i quan estigui mullat es trencarà molt fàcilment. Molt bé. Ara la Tea ho posarà al seu lloc i quan ella ho tingui al lloc... Oh, quasi màgic, això. Sí, no, quedarà molt bé. I doncs ara què? Doncs ara simplement la Tea posarà el remei a sobre per protegir-lo, el posarem entre secants i pes i quedarà pla i sencer. I Rita, quin és el llibre més antic que has restaurat? Doncs crec que era un document notarial de l'any 1200 d'Artés. I aquest tampoc es queda curt, eh? Sí, aquest està fet un cromo. I amb això pots fer alguna cosa? Mira, aquest estava gairebé igual que aquest.
sigui que quedarà planet, amb les tanques... Increïble. Tots els fulls netets... Vinga, ajuda'm amb el pergamí aquest. Amb compte. D'acord. Sobretot, moltíssimes gràcies per ensenyar-me tot aquest món de la restauració del paper. Què, així està bé? Prou bé. Sí? Doncs vinga. Ja t'ho faràs.